Deus. ¿Psico que dos o qué? No. Sí, sí, sí. Sí que es pot. Que bé, que bé. Quina llet. Quina llet. Ha posat la carretera o què? Jo que sé. Vés per allà. Jo. Bueno, a més es pot passar, eh? Home, és que avisin en temps. Hi ha més marques de roda? Ja no podem passar. Hola. Tu, ja que estem aquí, anem-hi, eh? Sí, no, no, ja, ja hem passat. Em va fer quedar, si ja saps. El que hem de fer a vegades, eh? Tu creus que hagi anat a Puigarques? O hagi tirat recte, que no m'estranyaria. Vuita, ja som dos. Qui és aquell? Vaya tela, sí, a ver que avisen. Hola, buenas. Sí, ya ves. Hay un cartel al principio del carrer del camí. Sí, el camí al principi. Com Déu mana. A veure, per riure, eh? Hosti, estic davant! Sí, cabrón. Allò ens ja pensa retallar els clips i deixar-los... Tinc un problema. Està fet en mod, i com l'imatge tremola, no me deixa editar-la ni tallar-la. Saps què vull dir? Com queda desestabilitzada l'imatge, no me deixa editar. I per això ho penjo tot seguit.
està tallat, eh? Hi ha dos ponts que... S'ha de fer un... Hi ha dos rius. Sí, en dos collons. Vinga, va. Adéu. Hòstia, ja fang, no me deixi posar la cala. No menja bé la cala encara. Estic tenint el fang. Ara. El que s'ha de fer, per anar amb bici. Sí, sí, a fer mitja volta. Mira, a la seva edat no s'arrisca. Sempre passaria per aquí. Sí, jo també penso, però... Que hagués trucat o alguna cosa. Pensa com han anat aquells, però... Tenia temps de sol, però... I tant, de fer 20 voltes que no va passar per allà. I Santa Pasqua. Ara en Josep, jo crec que arribi de casa just per tirar-se el llit, eh? I volia sortir demà a entrenar, saps, també? No vull menjar res, ni estic bé. Hi ha dies que necessito menjar per collons, avui no. Cap a la dreta. Vaig anar amb aquests tubulars, tio, els de ciclocross, 25 dies i encara no m'ha arribat, ni em diuen res. Els he mandat una queixa, que si hem de tardar molt més que no tornin els calés. Fills de puta. Ja, però tio. I la disponibilitat el posa després del pagament de l'article, no abans. Sí, sí, em vaig estranyar un merder. Els hi vaig dir. Sí, sí. Quan vaig fer la comanda la posava... No, posava amb estoc. No, posava amb estoc. Però a més, quan vaig pedir me sortava a posar la disponibilitat més de 7 dies. Un cop ja he fet el pedido i amb el pagament ja he fet. Fills de puta. Quan vaig a ciclocross m'ho porto a la carretera, al tubular de carretera. Home, clar, emergència, tu. Sí, sí, sí. No, aquell tancar, el buen que... Hòstia, aquella marca, no recordo. Ah, Schwesner? El vaig tornar. A més, aquell llibre que portava, em sec, es desgasta en 4 dies. És per fang. I aquest tufo que agafa són més mixtes. Porta molt més taco, aguantaria més en sec.
10 ja veus. 35 per cada unitat. En casa és seguible. Hosti, vaig adelantar dos mountain bikes, tio, baixant. Saben que és una calle de tontos? Amb la festa que cardava. Baixant allà a Santa Pallalla, saps just aquella... Arriba a Santa Pallalla i baixa una baixada molt forta. Vinguin de Montnegre. Tio, hi havia ciclistes de Cardella esperant. I diu, què és això? Què és això? I ja deien. I va haver de mi va quedar al·lucinats. De l'Espa, de Banyoles era. Va passar vergonya, sí, ho reconec. Sí, sí.